piso, ahí estamos. Diumenge 24 de juny i durant tot el dia, diverses associacions protectores d'animals, com el Club de Cat, de Galgos, Veu Animal, Sosurones, Amics Acollidors d'Abrera, El Jardinet dels Gats, La Noguera, PAP, ProGolden i APAEC, participen en la Festa dels Animals dins de la Festa Major del barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera de Barcelona. El programa de la Festa dels Animals inclou estands d'informació de les associacions protectores, passarel·les d'animals en adopció, concursos, una xerrada sobre teràpies naturals en animals i una altra sobre la problemàtica de la tinença d'animals exòtics a Catalunya. Nosaltres som un grup de voluntaris de protectores d'animals que tenim la intenció de fer arribar a la gent del barri, sobretot, la problemàtica de l'abandonament dels animals. Hi ha molts animals que s'han abandonat, que estan abandonats, tant gats com gossos, fures, conills, lloros, tot tipus d'animal, i el que volem és que la gent sàpiga que existim, que tenim molts animals en adopció i que no és necessari anar a comprar cap animal en lloc. Durant tot el dia d'avui tindrem les associacions protectores que hem vingut, tindrem un stand informatiu, aquí podreu rebre informació del que vulgueu, i farem una passarel·la d'adopció, aquest matí ja l'hem fet, i aquesta tarda tornarem a fer una passarel·la amb animals en adopció, hem fet un concurs de mascotes del barri de Ciutat Vella, i aquesta tarda també tenim dues xerrades molt interessants sobre teràpies naturals amb animals i una altra d'animals exòtics, i durant tota la tarda pintacares pels nens.